Hi havia una vegada una flamenca que era molt flamenca. Una flamenca del Delta. Ostres, l'Emma, tu, que maca! Sempre tenia temps pels demés. Un dia, però, no va acudir la seva cita. Vaig mirar amunt a l'hora que ella solia passar i res. Que estrany de l'Emma. Home, ella sempre avisa si no de vindre a fer la partideta. Així que vaig agafar el telèfon i aleshores m'ho van dir. L'Emma s'havia posat malalta. Tots els que estàvem al seu voltant vam reaccionar. Tu que sempre has estat tan forta. Tan alegre. Tan plena de color. Tan flamenca. Ara que ens necessites... Estarem tots per tu. Col·labora en la investigació del càncer de mama. Col·labora. Col·labora. Col·labora.